Més de 1.500 menors de 25 anys es beneficiaran del projecte Suma't. Aquest pla té com a objectiu la formació i inserció laboral de joves en situació de fracàs escolar. 1.500 joves que en aquests moments poden ser això que es diu ni treballen ni estudien, han de passar a la situació de que es formin i de que treballin. I crec que això, jo us ho expreso com a alcalde, jo crec que és la prioritat. Tenim identificats, apuntats, inscrits a les nostres oficines de treball gairebé 7.000 joves menors de 25 anys que estan a l'atur, però estic convençuts que hi ha molts més joves que estan sense l'ESO i que la seva voluntat i la voluntat política és formar-los i donar-los una oportunitat de treball. Els joves hauran de superar una formació obligatòria i un cop acabada aquesta tindran opció a un contracte laboral de 6 mesos a una empresa.